L'entitat Onco Cardedeu va sorgir ara fa 5 anys a partir de persones malaltes de càncer que van decidir ajuntar-se. Cristina Ayala és la presidenta d'Onco Cardedeu. El que fem és, sobretot, doncs, el dia a dia ajudar a les persones que estan malaltes, que han estat malaltes, o bé que tenen familiars que han estat malalts de càncer en el seu voltant i ajudar-les amb diferents activitats que fem nosaltres aquí a l'entitat. Des de, evidentment, l'ajuda psicològica, que és el dia a dia, vull dir, i és quasi el puntal més important, fins a biodança que hem començat, fins a ioga, fins a reflexologia. Quan et diagnostiquen una malaltia d'aquest tipus, doncs, evidentment, és assumir-la i tirar endavant. I, sobretot, l'ajuda i el sentir-te acompanyat, perquè el que fem nosaltres, sobretot, és l'acompanyament, és bàsic. És bàsic el que aquesta persona no es trobi sola i que vegi que hi ha persones que estan com ella i, sobretot, persones que han sortit i que han tirat endavant. A més de funcionar com a grup d'ajuda mútua, Onco Cardedeu també organitza activitats per conscienciar entorn a aquesta malaltia. Des de xerrades i curses populars contra el càncer, a xocolatades com la que es celebrarà el proper dissabte a la plaça Sant Corneli.